hauria de fer. T'he llegit? Sí, ja ho sé. Té un altre llibre, que ara no recordo el dia, fa uns anys va publicar... La lectura com a pregària? La lectura com a pregària, que a mi em va agradar moltíssim, perquè defenses aquest llegir apassionadament, llegir lliurement, que és el que he defensat sempre, i lligant-ho amb tota la reflexió que feies ara, també hi ha aquesta part, remetent-nos a les escoles, de l'escriptura des del cos i la lectura física. És a dir, quan a les aules van treure la lectura física o l'escriptura a mà, gravíssim error. Jo ens faig un curs que és escriptura des del cos, perquè quan escrivim a mà, escrivim diferent que quan escrivim directament a l'ordinador. I amb la lectura, quasi el mateix. Jo faig la lletra més clara amb l'ordinador que a mà. Això has de venir al meu curs. Però un moment. Veritat. Xavier, no és un problema aquí de claredat. És un problema de marca personal, d'estil. És a dir, avui en dia el professorat ha perdut l'estil. És a dir, és substituïble. Com que hem posat l'accent en el PowerPoint, per exemple, en els materials, en les metodologies, avui en dia tothom està preocupat per la metodologia. I em sembla que en educació és molt més important l'estil que la metodologia, perquè la metodologia es pot intercanviar. Jo et puc ensenyar una metodologia, però l'estil és insubstituïble. Però també perquè llegir s'ha